Nom. José Colomer. Nerea. Gemma. Gira la ruleta. Colomer. La ruleta? Hòstia, fiat. La ruleta gira? Gira. Per què? Perquè la vida gira. Per què? Per què? Bona nit a tothom. Avui estem als mítics que celebren els 8 anys. Anem a veure la gent, no tan joveneta avui, en una mitjana d'edat més madura. Ja ho podem comprovar, no? Anem a veure si esta gent que tant se queixa de mai en la joventut avui en dia, que un de drogues, que un de sexe, que no... A veure esta gent què fa. El que passa és que esto serà més pillo i me costarà més burxar-los. Acompanyeu-me. La ruleta gira. La gente está muy loca, motherfuck. No. T'agradaria? A tu? T'agradaria? Sí. T'agradaria algú d'aquí? No la trobaríem, no? No crec, la veritat. No? Gràcies. Gràcies, Edgar. Ara no. Què faig al pi? Què faig al pi? No em veig en cor, no puc. El que tenem a canvi és millor. Amor, posa les manetes, va. Berti, te'l faria de 1000 maneres, però no puc. Salva, pobleta alegre, del Penedès. Per res. Pots aguantar 5 segons? Sí, que sí. Amor, xec. Passeu els carrers, i passa sol. No, burra, tia. El pi, tia. A Marte! No repassar la mateix per a tu. A mi. Jo tanco els ulls i més en te vulguis. Passa més a Berti, xavales. Jo tanco els ulls. Oh! 8 anys. Hòstia, 10. 7 anys, el 7è 8. Ah, 10, no sé, no me recordo. No estic preparada. O no estàs preparat. Llepa. Cancel·leu-lo. En serio? Molt bé! A un jabalí. Soc caçador, jo, Li foto l'escopeta, que flipes, company. Però sense escopeta lo guanyes, trobes? Home, no sé si el guanyaria sense escopeta, Sense escopeta, 35 xiquets no el guanyaria, 35 xiquets, Vale, sigue. 35 xiquets no el guanyaria. Uf, pregunta difícil. El jabalí pel cap trenca el coll. A 35 xiquets del parvulari. Los guanyaries en una pelea? Sí, Cristiro Sabates, jau. Tu pegaries a uns xiquets de parvulari? Abans que en un jabalí, sí. Ho has fet mai? No, en plan, no m'agrada pegar, però abans de pegar... Però has dit que t'agradaria pegar-li xiquets. No que m'agradaria, m'has dit, aquí, en plan, aquí guanyaria. Si el jabalí vols xiquets de parvulari. Imagina't-el. Guanyaria del coll. Del coll, company, del coll. La meva dona, que se desperte que ara vaig cap a casa. Si és més romàntic. Que se desperte que ara li regalaré una coseta o algo. Vale, un ratitor? Que l'estimo molt. Està aquí ara mateix? Sí. Qui és? Acaba de fer el pi. Pues que ara vaig a tope i que li oferien garbo. Està en esta festa? No, sí. Que t'estimo molt i que ets la dona de la meva vida. Que bonic! Amor pur. Jo, un munt de coses boniques de caramella, és lo màxim, una passada, una passada. Entén, no? Ella ho sap que li vols o no? Sí, claro que sí. Estàs a la cola, no, ara? Sí, una mica. Però tardaré poc en entrar. No gens, jo trobo que no gens. Ara puc equivocar-me, Casaràs en ella? No sé, igual, més aviat igual surto aquí. Això, però sí, home, sí, esperem que sí. Va començar el 1959, no? No, mentira. 1843 hasta el 1860. Del 1936 al 1939, 3 anys. No, la guerra civil, Del 36, va acabar el 39. la meva edat. Ensenya'm el teu compte bancari. La fava. Tiesa com una rata. Ne tens més que jo? Se pot dir la quantitat o no? 1696. Això és tot el que tens? No t'heu dit que porto 2 mesos de baixa? No el porto, me l'han embargat Per què te van embargat? per perdut. ¿Quién es el mejor culo de toda la fiesta? Sí o no? A veure? I es pensen que era operatges. 39, I bé sonada. Quan te la pela es pensa en la banda esquerra, perquè aquí no en queda càlcia.
Capital de Turquia. Istanbul. No. Buah. No la saps encara? Pensa una mica. Buah, no. Ara mateix no. Encara no et ve el cap? No. L'únic que connecta de Turquia és Istanbul. I els equips de futbol, ja. Dóna'm una pista, va. Ja te l'he donat. Sí? Que em sé, hòstia. Tia, me la sabia. Encara no la saps? Què va, que bo. No la saps encara? Que em sé, Singapur. Istanbul! No! Encara! Sí! Encara arribarem. Dubai? Turquia? Dubai, no? Encara no me l'has dit. Dubai? Encara no la saps? Dubai? És impossible que no ho sàpies encara. Hòstia, tio, m'has agarrat, Si m'arribes a dir d'Europa... Més pistes no t'ho puc dir. A veure, torna'm-la a dir. I te l'he dit tota, Sí o no? Encara no la saps? Hòstia, tio. Quedaré en ridícul, però bueno. No. En sèrio, encara? T'ho juro. Encara? Encara, me cago en Déu. En veritat la sabia, estava fent la broma, Ja, no, que m'ho sabia, t'ho dic en sèrio, m'ho sabia, ara me'n recordo. No, t'ho dic en sèrio, Te'n recordes del gol que li va fer Messi al Getafe? La retransmissió de Puyal, com era? Encara Messi, no? Sí. La capital de Turquia és Ankara. Hòstia. Encara. Encara és! Som del poble, ho entens? És el que hi ha. 2006, lo més minut. Edat màxima, va. Això no ho diré, me'n vaig. Interval d'edat, 6. Quina edat tens ara? 49. No he dit la veritat, que ho sabeu. Ho sabia. Quina edat tens? 40. Quan tenia 20 jo, 20 i pico, ell ne tenia 17. Ho vas fer un home. 19. Quina edat tens? 30. Hòstia. 4 o 5. Jo, pues, 16 o 17 i en tinc 28. Bé, no? Si tu amb 28 anys t'has embolicat en xiquets de 16 o 17. Home, no, ara no. Ah, no, quan tenia jo 16. Ara no. Jo quan tenia 29 o així. Fotos del gos. Estic veient la campanilla, Arnau. És una foto d'ella de les angines, Roba, faena... La galeria del mòbil, vols? Este tio que t'estàs besant no és ell, no? No, este no ho és. Ai, meu cul! Claro, perquè me'n vaig anar aquest estiu a Ibiza de viatge amb 10 amigues i allí... La galeria meva... Mira, Que tens algú per amagar, Cristian? mira. Però vull veure la galeria. No, Fotos privades. no, Ah, Cristian, la galeria és privada, tio. tu també tens fotos despullat? Què dius, tu? Tu tens fotos despullat? A veure... Com te dius? Jo, Lluís, lo més guapo de Raval de la Llet. Ni idea. Jo i la història molt malament. Alfonso 12 o 13. Felip i algo, que tots diuen Felip. Felipe primer? Segon. Juan Carlos IV, no ho sé. Alfons 13. Juan Carlos primero. I tant, home. Home, no m'emprenyes. Quin, tu saps? Alfons 13. No. Tu vas conèixer Fons 13? No sé, i 50.000 persones. A ma mare. Mata mare, què? Quina pregunta m'has fet? Quanta gent has cucat? Ah, he cucat! Bona! Por unes 40 persones. M'he pensat que havia trucat. Sydney no és. No ho sé. Melbourne. No, ai, mare, no. És que estudio geografia. Que fort. No me'n recordo. No ho sé. Austràlia me queda molt a lluny. Ah, vale, sí. Sí, ja sabia quina era. No, en plan... Sabia que... Ara. era. Llegeix-la. Lo que tú me demanes yo te lo enseño. Aparteus. Una pregunta y doble l'ull no. No, Per? perquè no m'ho han fet mai. T'agradaria? Ai, pues no ho sé, no. Per què no? Perquè no ho sé. Bueno, T'has drogat mai? No respondo. Buah, és que depèn de quin puc veure això, tio. Però sí, Quina edat tens? 18 anys. Vale, pues no t'has de drogar, tio. Ja ho sé que no m'he de drogar, però no sé. Te ho pots passar bé igual. Home, claro, ja ho sé. Sí. Però no sé. 16 anyets, una cosa va portar l'altra, tal, no sé què. I pues... No ho faig... M'ho promets que no ho faràs més? T'ho prometo, Vicky Promis, tio. No ho faigues, Quan tingues ganes de drogar-te, pensa en mi i no ho faigues. Vale, els maiquets sí que puc o no? Sí, Maiquet, algun sí. Bo. I això és tot, moltes gràcies, ha sigut super emotiu, gràcies per convidar-me Mítics, per estar aquí 8 anys, quan se va inaugurar jo encara anava a l'institut i dic, jo quan vull ser gran, quan sigui gran, vull anar als Mítics. I aquí estic, celebrant este aniversari en tots vosaltres. No res, si voleu més reportatges de festa, doneu-li like i compartiu. Aquí és la parenta.
Te l'estimes? I tant. Com fa que aneu? 5 anys. Esteu casats? Estem en ello. Li ho has demanat ja? No, però quasi falta. Falta poc ja. Li ensenyes el vídeo a la teva parenta i quan acabe de veure l'entrevista li demanes de casar-se. Ho faràs o no? Sí.